A continuació, un resum d'un capítol de Radio Hadrian. Aquest és el programa 117 de Radio Hadrian. Avui, com no podia ser diferent, parlarem de la sentència, de la vaga general, de les marxes sobre Barcelona, de l'acció, reacció i solució, dels infiltrats policials rebentant i creant aldarulls a les ciutats catalanes, de com Guardiola, Torra, Kasparov, Junqueras, Le Monde i una enquesta aposten descaradament per un referèndum trampa com a Escòcia, que els que hagueu vist la mentida no podeu voler mai, bueno, clar, no podeu voler mai si és que sou independentistes. Parlem breument de l'euroordre de Puigdemont, parlem del documental La Mentida, parlem de la vaga de fam i parlem del llibre Traïció de la Independència, que estem guanyant i que guanyarem. Visca Catalunya novament lliure.